Feia temps que no em fixava en el color dels llums de Nadal. No sé si són els mateixos de l'any passat o els han canviat. Comença a fer una mica de fred, però l'olor del menjar m'escalfa una mica i em fa venir gana a la vegada. Taula parada, arbre guarnit, la llar de foc encesa... Bah, això no ho sé. Des d'aquí no ho veig massa bé i m'ho haig d'imaginar. No m'heu vist encara. Soc com l'esperit de Nadal, tot i que hi soc tot l'any. Invisible i ignorat per qui em passa pel davant. Soc l'Edmond, una persona més sense llar. Bon dia. Sí, les festes prou bé. Ara treballar una mica i després tornar a la uni. Sí, que vagi molt bé. Bones festes. Adéu. Òbviament no t'ho he dit a tu, Edmond. Ui, quina cara que fas! No em preguntis perquè m'he liat aquesta nit i només he dormit 2 hores. Però Jan! Però que currar, que s'ha d'estalviar. Va. Per algun viatge? No, perquè ho he pillat a casa, però tot està molt car. Molt car. I massa pisos buits. Ho porto al mostrador? Sisplau. I... què vas fer ahir? Doncs res, unes birres tontes que van acabar a la disco i... bé, no vaig dormir a casa. Doncs encara sort que t'has canviat la roba. Un té els seus trucs. Vaig. Bon dia. Hola, Jan. Pensava que no hi havia ningú, com que porto estona esperant. Què et poso? Doncs mira, em posaràs un rodó d'espelta, sense tallar, Vale, sí. i una magdalena, de les que tens aquí. Quina vols de totes? La de xocolata mateix, que Xocolata? m'hi agradarà. Sí. Molt bé. Aquest el teniu sempre aquí? Qui? Depèn del dia. Doncs el podríeu fer fora, no? No sé, és que no dona molt bona imatge, saps? No fan ganes d'entrar quan el veus. És que realment el que dius alguna cosa ja és un discurs d'odi, però a mi personalment em fa fàstic veure aquí tirats. Amb targeta. Que pagaré amb targeta, dic. Sí. Quan és? Seran... 5,60. Déu-n'hi-do, no? He posat el preu. No és el primer lloc que m'ho trobo. La crisi, no sé. Ja. Doncs ja estaria. Perfecte. Tens? Bones festes. Vinga, que vagi bé. Adéu. Adéu. I aquesta és l'última. Perfecte, les deixem aquí preparades. Té, Jan. Què? Però... encara no em toca cobrar, no? És perquè comencis a estalviar. Són totes les propines de la setmana, però utilitza-les amb seny, Gràcies, Danai. I ara directe a casa. Tal com arribi a casa m'estiraré al llit. Que passis bona nit, Edmond. Hola! Hola, com ha anat el dia? Bé, però tinc una gana. Avui no has portat el pa? No s'ho de res. Tranqui, tenim una mica d'ahir. De vegades, només de vegades, deixem de ser invisibles i deixo de ser un dels 3.000 sense llar que hi ha a Barcelona i passo a ser l'Edmond. L'Edmond que aquesta nit no passarà gana.